Foto del joveníssim Leo Messi amb Lamine Yamal nadó en una banyera. Dijous, el pare del jugador, Yamal, va publicar al seu compte d'Instagram aquestes fotos antigues on es veu el seu fill, que llavors només era un nadó de 5 mesos, amb una banyera al costat de la seva mare, i ni més ni menys que Leo Messi, i ho va acompanyar amb el missatge al començament de dues llegendes. Immediatament les xarxes van explotar. Molts comentaven si no sabien si era real o si era intel·ligència artificial el que passava amb aquesta foto, però de fet és real. És una foto que es remunta al 2007. El Leo tenia 20 anys, portava aquests cabells llargs, típics d'aquesta època, i era una campanya solidària impulsada per un diari esportiu, Helena. Pel diari Esport. Més coses. La foto és de Joan Montfort. Es va fer per un calendari benèfic del diari Esport, i qui va ser el coordinador de tot plegat va ser a l'Oriol Canals. Feien un calendari. Oriol, bon dia i benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Ara, des del diari Ara, però en qualsevol cas, explica'ns la història d'aquesta fotografia meravellosa. Com va ser l'organitzar tot aquest calendari benèfic del Futbol Club Barcelona i UNICEF? Em sembla que era així els organitzadors o promotors d'aquest calendari, que vosaltres vau coordinar, que tu vas coordinar, i que en un moment donat Messi apareix amb un nadó que resulta que és Lamine Yamal. A veure, són aquestes casualitats de la vida que 16 o 17 anys després t'hi trobes i dius, ostres, realment és un entre un milió o més. El fet va ser que, doncs, des del diari Esport vam voler fer una acció amb la Fundació del Barça, amb la Fundació Futbol Club Barcelona, solidària amb UNICEF. Aleshores, la idea era, doncs, agafar jugadors del primer equip de futbol i fer una foto amb nens per fer aquest calendari, i hi havia 12 fotos, evidentment, i després es comercialitzava el calendari i els beneficis anaven per a UNICEF. El calendari es va començar, el primer va ser l'any 2006, i aquest de la foto que s'ha fet tan viral és de l'any 2007, i està feta a l'antic Camp Nou ja, al vestidor visitant. Doncs anàvem el Joan Montfort, que a part de fotoperiodista és un artista, perquè feia unes fotos, o fa unes fotos, perdó, fantàstiques, i les del calendari van ser bestials. Preciosa, preciosa, sí, sí. I muntàvem el set i esperàvem amb el nen que vingués, doncs, que aparegués el jugador, perquè les fotos normalment eren després dels entrenaments. Us fixeu que va vestit de carrer, i aquí no es veia, però portava el pèl una mica mullat després de la dutxa. Leo Messi és tímid i de jovenet no sé si encara ho era més. No sé què recordes d'aquella sessió fotogràfica. Era una persona, bueno, no el conec, però vaig fer diverses sessions de fotos amb ell al llarg dels anys al diari Esport, i el recordo una persona extraordinàriament tímida. Jo faig la broma que li feia més por al nen que a la càmera. En aquell moment el Messi crec que havia fet el hat-trick contra el Madrid al Camp Nou, i va ser la temporada que va fer el gol contra el Getafe. Vull dir que les càmeres ja estaven molt acostumats, però els nens petits no gaire, la veritat. Que bo. Ara m'imagino que tants anys després i amb tres fills seria diferent. Escolta, i la idea de la banyera, recordes de qui va ser? Què recordes d'aquella sessió? La idea de la banyera va ser del Joan, del Joan Montfort. De fet, aquí es veu la neguet de la Jana, que és de la seva filla. El dia anterior ella estava rumiant de com fer la foto, aleshores, ostres, he pensat de fer això, i realment el desllorigador de tot plegat, perquè el nen està una mica tens i el Leo Messi estava molt tens, amb un nen a les mans, va ser la neguet. Sí, sí, la neguet. Va ser la neguet. Tot el que no sigui una pilota... Està coquinat, eh? Aquí està més relaxat el nen, ja. Sí, aquí està més relaxat. També, al principi, en aquesta foto, per exemple, no hi és la mare, i el nen està una miqueta més tens. Quan la mare del Lamine va anar, doncs el nano es va destensar i tot va fluir més, i el Joan va captar el moment aquest que és màgic. Perquè el Lamine ja fa un temps que és... Perdó, i que 16 o 17 anys després que hagi sortit, doncs, bueno, és... Meravellós. Aquestes màgies que et regala la vida, no? Màgic, màgic total. Perquè, clar, això ha estat pel pare de Lamine, no?, que ha aparegut. Sí. Jo vaig veure al Twitter la foto d'aquesta i vaig dir, hòstia, aquesta foto és nostra. És nostra, sí, sí. Bueno, és nostra, ara parlo amb mentalitat. No, però clar, clar. El diari Ara abans del diari Esport. No, no, està clar, sí, sí. Estava amb mentalitat així, i de fet li vaig comentar al Joan Bails, que és el director d'Ara, i li vaig dir, escolta, Joan, que ostres, i mira, aquí va començar tot
Quina història. Tot el joc. Hem estat parlant aquests dies amb el Joan Montfort. Bueno, contents i de recordar una època que per nosaltres va ser inigualable. Va ser molt bonica aquella època. I tant. I a mi ni a mal estava predestinat. Estava predestinat, i tant que sí. Doncs escolta, Oriol, t'agraïm moltíssim que hagis pogut estar avui amb nosaltres recordant aquesta fotografia que ha donat la volta al món, perquè clar, és que és una fotografia que ha ajuntat dos astres del futbol d'una forma molt casual, perquè clar, no sabíeu que el petit Lamin s'hauria convertint en el jugador que s'ha convertit. A moda així de curiositat, algú m'ha preguntat si sabíem que era el Lamin. Dic, home, amb 6 mesos, no. No sabíem que seria futbolista. No, no l'identifico. Està clar. Escolta, Oriol, moltíssimes gràcies, una abraçada, i gràcies per participar del programa. Enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Fem una